Bon dia. No hi ha ningú connectat encara. Bon dia. Bueno, ara esperarem que es connecti l'alcaldessa de Sant Cugat, amb qui tenim moltes ganes de parlar. Vosaltres podeu posar preguntes, una altra cosa és que us fem cas, perquè com que jo tinc moltes ganes de conèixer moltes coses d'aquest any que la Mireia Ingla fa que és alcaldessa de Sant Cugat, doncs nosaltres ens enrotllarem aquí una bona estona i si teniu algunes preguntes, doncs les feu. Avui, ara d'aquí 5 minutets, comencem amb la Mireia Ingla. Dilluns a les 6 tenim en Puello, en Miquel Puello, que és l'alcalde de Lleida. I això, i vaig a parar un moment la televisió. A veure si s'ha connectat ja a la Mireia. No, encara no. Doncs això, avui tenim la Mireia Ingla, que és l'alcaldessa de Sant Cugat. El dilluns tenim l'alcalde de Lleida. El dimecres m'estreno amb un Instalife en anglès, que ja veurem com sortirà, que és el secretari d'Urbanisme de Brussel·les i que ens explicarà quines intervencions han fet en l'espai públic i com es plantegen l'època post-Covid a Brussel·les. I les compararem una mica amb Barcelona. Avui també ho parlarem amb la Mireia Ingla. Si realment Barcelona ha fet els deures i a veure si Sant Cugat també ha fet els deures després de l'època post-Covid i si hem pogut canviar alguna cosa pel que fa a urbanisme, pel que fa a economia, pel que fa a turisme, després d'aquesta pandèmia, ara que, bueno, que el dilluns començarem a veure una mica la llum, almenys a Barcelona. Hola Raül, mentrestant, hola Mireia. Mentrestant, no sé si voleu fer algunes preguntes, doncs aquí estem esperant a l'alcaldessa de Sant Cugat, a veure si es connecta. Jo agraeixo molt que s'hagi pogut connectar perquè deu tenir una feinada de por. I res, parlarem sobre Sant Cugat, però no només sobre Sant Cugat. Jo li vull preguntar, evidentment, sobre corrupció. Ja sabeu que Sant Cugat, doncs, malauradament, és notícia constantment per als casos de corrupció que hi ha hagut. Llavors, vull saber com ho viu una alcaldessa com ella, després de 32 anys de governs convergents a Sant Cugat, com és això de plantar-te allà amb un govern d'esquerres, canviar l'agenda completament i, a part, anar gestionant tots els calaixos de que havien deixat els altres. Jo crec que aquí ara s'ha connectat un regidor de Sant Cugat que coneix bé segurament la situació perquè l'altre dia el vaig veure parlant en el ple que precisament s'indignava molt amb els regidors convergents. I una mica sobre això, però vosaltres també podeu preguntar, evidentment que m'interessa com ho viu ella com a dona alcaldessa. Li pregunto també, li vull preguntar si es considera feminista i què podem fer perquè les nostres ciutats ho siguin més. Si, com podem passar d'aquests eslògans i d'aquests discursos a la realitat. I et faig en follow, molt bé. I doncs res, aquí estem esperant a l'alcaldessa a veure si es connecta o no. I per suposat que podeu fer preguntes mentrestant, mentre l'esperem. M'ha preguntat abans que si m'havia de preguntar alguna cosa per entrar, però no has de fer res. Mireia, si m'estàs sentint, simplement has d'entrar aquí. Primer de tot has d'entrar al meu directe i si algú està en contacte amb ella li pot dir que bàsicament el que ha de fer és entrar en aquest directe i demanar-me sol·licitud i llavors ja podem mantenir la conversa que teníem preparada. Gran intervenció al ple del dilluns del portaveu. Sí, senyora Alba. L'Alba és una gran regidora de l'Ajuntament de Sant Cugat. També preguntarem sobre el canvi que poden fer les nostres ciutats pel que fa a mobilitat i per introduir el verd a les nostres ciutats. Sé que està molt preocupada per això i que fa molt bona feina i jo sempre dic que aquesta xifra que sobta una mica i que em va dir l'Alba que l'altre dia la va estar comentant, que el 60% de l'espai públic a Barcelona està ocupat pel cotxe. Res, és que m'han trucat.
Vale, Mireia. Simplement el que has de fer és preguntar si posar-me aquí com si volguessis pitjar per una sol·licitud, com si volguessis fer entrar en el directe, vaja. Has de fer... Ah, exactament. Ara ja et tenim aquí. Va. Ja estem. Jo estava... Però bueno, després ja tindrem opció. L'Alba és la regidora de l'Ajuntament de Sant Cugat, de l'equip de la Mireia. Una altra valenta. I a veure si ja entra la nostra alcaldessa. Hola, bon dia. Bon dia. Què, Ho hem com estàs? aconseguit. Bé, molt bé, molt preparada. Ara ja aquests temes ja els dominem més, eh? Ara mateix, fa una hora he fet un YouTube amb tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Wow. O sigui, si tenim a l'Ajuntament de Sant Cugat torna 800, 900 persones, no tothom s'ha connectat, però ja n'havíem fet algun altre perquè està molt bé perquè si la gent pregunta, no? Els treballadors i les treballadores, de dubtes que tenen. Llavors, avui ho hem volgut fer avui per explicar una mica la previsió de tornada del teletreball. De totes maneres, també els hem explicat que estem acabant de redactar el reglament, que molt aviat tindrem, de manera que Sant Cugat vol ser el primer ajuntament a incorporar el teletreball com a norma. Aleshores, i treballadores, ben aviat fer teletreball, majoria, de fet, estem molt preparats tecnològicament per fer-ho i, per tant, doncs, canviarem molt el paradigma, no, de treballar i d'aquesta manera també garantim menys desplaçaments, problemes de mobilitat, o sigui que, bueno, estem treballant també molt aprofitant això de la Així que Covid. Sí. l'Ajuntament de Sant Cugat pot ser pioner en innovació a l'hora de treballar, no? M'has donat aquesta Exacte. primícia. Bueno, perquè vegis que començo forta, et dono aquesta primícia. I la veritat és que les treballadores estan molt contents. Evidentment, hi haurà qui preferirà venir. Estem preparant l'Ajuntament per bé el teletreball. Sempre és recomanable combinar-ho amb 2 dies presencials, també per un tema de socialització, i hem de tenir molt garantit la possibilitat que aquesta experiència i fer normalitat, entre gent que és aquí i gent que és a casa. I com que estem preparats per això i ho acabarem d'estar d'aquí uns mesos, ens posarem en marxa, ja t'aniré explicant. Molt bé, ahir parlàvem precisament amb en Genís Roca de si canviarien gaires coses i de si realment el teletreball havia vingut per quedar-se. I bueno, érem una mica escèptics. És veritat que jo comentava el tema que el teletreball fins ara doncs, estava un 6% a l'estat espanyol i que nosaltres no ho hem triat gaire, sinó que ens ha vingut una mica sobrevingut. Però si podem passar d'un 6% a un 30% i podem combinar el treball presencial amb també el treball online, segurament caminarem més cap aquí que no passar d'un paradigma a l'altre, sinó que ara podrem combinar millor, no? Anirem cap a una vida més híbrida, cap a unes relacions professionals també més híbrides, i això pot permetre la conciliació, no? Però també pot Exacte. evitar la petjada ecològica en molts sentits, és a dir que si... Hem notat, no, les ciutats aquests dies de confinament, hem notat un canvi en la qualitat de l'aire que estem respirant i amb tota, evidentment, la mobilitat ajuda molt, molt i més en una ciutat com la nostra, on tenim realment un problema amb mobilitat. Després, si vols, ja t'explicaré més coses que farem, eh? Però en tot cas, això ajudarà. Aleshores, aquesta combinació teletreball i si nosaltres com a administració, com a empresa, entre cometes, estem en disposició des del punt de vista tecnològic, perquè ja portaven temps treballant i ara hem apretat molt, doncs crec que és l'oportunitat. Per tant, doncs sí que l'Ajuntament de Sant Cugat vol ser doncs, pioner amb la implementació del teletreball. Molt bé, bueno, jo tinc moltes preguntes, eh? La Vinga, primera, dispara, a veure, 32 anys del mateix color a l'Ajuntament de Sant Cugat. I arribes tu. Tu i altres forces d'esquerra, per suposat. Això com ho vius? Perquè ja sabem, no? Bueno, qui sap una mica més la història, no? 32 anys de governs convergents i després arriben un equip d'esquerres que vol canviar-ho pràcticament tot. El que funciona, no, però el que no funciona, sacseja la realitat exacte. de Sant Cugat. Això com ho vius? Així... Bé, d'entrada, doncs, allò és, no, és un xoc haver de començar a fer d'alcaldessa d'una ciutat tan gran i tan potent com Sant Cugat, però la veritat és que el dia de les eleccions, al el vespre de les eleccions, aquestes tres forces d'esquerres vam ser conscients que tenim una oportunitat
per canviar un govern després de 30 anys i que depenia de nosaltres. Depenia de nosaltres posar-nos d'acord, buscar tot allò en què estàvem d'acord, que eren moltes coses, també n'hi havia amb les que no estàvem d'acord, amb les que no estàvem d'acord continuem sense estar d'acord, és veritat, i les coses s'han de dir com són, però estàvem molt d'acord sobretot amb tot el que és el marc de les polítiques locals, per això estem parlant d'un govern municipal. I després de 3 setmanes de constants trobades i reunions, perquè això no va ser ni espontani ni va ser doncs, allò d'un dia per l'altre, vam treballar-ho molt i quan vam veure que estàvem en condicions de fer-ho, doncs vam donar l'okay. De fet, el divendres abans, el dissabte va ser la sessió d'investidura, doncs es va presentar aquest acord. I el que hem fet doncs, és això, haver de treballar amb altres forces polítiques. És un govern de coalició, ens hem d'acostumar també ara als governs de coalició, hem de canviar també amb això els paradigmes, no? Això també té moltes coses bones i la veritat és que després d'aquesta etapa de la Covid, sobretot, tenim un govern molt cohesionat, uns companys i unes companyes doncs, que s'han arremangat des del minut zero i en aquests moments la ciutadania de Sant Cugat està reconeixent la bona feina que estem fent justament amb tema Covid, però també amb altres temes. Una ciutat, després de 32 anys amb el mateix govern, és una ciutat que viu d'una inèrcia, que no té projectes innovadors per assumir els nous reptes propis del moment que estem vivint. Això del Covid és un nou repte, però també, sobretot, tota la part d'emergència climàtica. I sobretot un problema molt clau que ens va obrir de seguida. Sant Cugat és la ciutat amb el lloguer més car, i, per tant, Sant Cugat el que ha de fer en aquests moments és combatre aquesta emergència habitacional que tenim, perquè la nostra ciutat expulsa persones i s'està tornant una ciutat elitista que no podem permetre. I aquesta raó va ser la que ens va seure a la taula i posar-nos d'acord. Tu creus que aquest va ser el principal tema que us va posar d'acord, l'habitatge? Que és un problema que no només és de Sant Cugat, jo diria que és de tota l'àrea metropolitana. I amb això asseguro que coincidim en el fet que l'àrea metropolitana que tenim és una gestora, però que es fa poca política, no? Que ja ens agradaria que tingués moltes més competències. És veritat que fa polítiques d'habitatge, però penso que no són prou ambicioses i que no tenen en compte la dimensió metropolitana i la importància de tractar el tema de l'habitatge, com és el de la seguretat i la mobilitat, en aquesta perspectiva. Però aquest va ser el principal repte, per exemple, que té Sant Cugat, o quins assenyalaries més a part d'aquí? Hi ha altres reptes, i molt d'acord amb aquest tema, i un dia estaria bé que féssim un debat sobre polítiques metropolitanes, perquè a més Sant Cugat vol ser metròpoli, vull dir, volem formar-ne part, volem ser-hi, i per tant això ha de ser més un avantatge que una altra cosa i no l'estem tenint prou petit. Aquest és un tema. L'altre és el tema de l'emergència climàtica, val? El que dèiem abans, una ciutat, Sant Cugat, els convergents sempre deien que Sant Cugat és una ciutat verda, però ser una ciutat verda no vol dir ser una ciutat sostenible. I nosaltres hem de pretendre que sigui una ciutat sostenible. El verd, en bona mesura, ens ve 90% és collserola. Mira si en tenim de verd, però això no és mèrit de cap govern. Però aconseguir que això traurem beneficis és un. Per tant, emergència habitacional, emergència climàtica i emergència democràtica. Estem fits i cansats de veure Sant Cugat amb problemes de corrupció involucrada amb titulars i el remat ha estat doncs, aquesta sentència definitiva del cas Palau i les perquè només a tall d'exemple, des que sóc alcaldessa, els Mossos d'Esquadra han vingut 5 vegades en aquest ajuntament. 5 vegades. Quan vaig començar alcaldessa el 15 de juny, portava només 15 dies i van venir per primera vegada. Això no pot ser. Aquesta emergència democràtica en aquests moments és un tema de responsabilitat d'aquestes forces d'esquerres. I per mi, especialment, que sóc alcaldessa d'Esquerra Republicana i que, per tant, el bé comú, l'interès i les polítiques republicanes han de ser el centre de les nostres polítiques, la tolerància respecte a la corrupció ha de ser zero. I amb el govern que hi havia abans, això no ho podíem haver solucionat de cap manera. Llavors, què en penses quan algú diu que no hi ha independentistes de dretes i independentistes d'esquerres? Bueno, quan algú diu que no hi ha independentistes d'esquerres i de dretes és perquè és de dretes, això ja ho sabem. No? En tot cas, el que nosaltres sempre diem és que abans que independentistes som d'esquerres i republicans. Per tant, tenim un objectiu molt clar. El nostre objectiu és tenir, en aquest cas, una ciutat i un país, una societat millor, justa, amb igualtat d'oportunitats, amb equitat i sense corrupció. I nosaltres considerem que només amb la independència tindrem aquesta societat millor. I la independència és l'eina, perquè canviar bandera, una bandera per una altra, a nosaltres això no ens omple.
I hi ha un altre tema. Un govern independentista no és sinònim d'un govern competent. Que ningú ho oblidi. I Sant Cugat és una ciutat independentista. Més del 50% de la població vota independentisme. 18 dels 25 regidors són de partits independentistes. I el govern té una majoria també independentista. Aquest no és el problema de Sant Cugat. El problema de Sant Cugat és l'emergència habitacional, és l'emergència democràtica, és l'emergència climàtica. I això és aquesta prioritat que com a govern local doncs vam posar damunt la taula. La resta existeix i continuem treballant. I esperem que la gent de Junts per Sant Cugat estigui al costat d'aquest govern amb temes també nacionals, com hem estat sempre la gent d'Esquerra Republicana des de l'oposició. Sí, jo pensava en aquesta dicotomia que sempre es planteja, no? Això de no som ni de dretes ni d'esquerres, som independentistes, que per mi, jo he estat independentista sempre, eh? Però això no defineix per si sol el meu plantejament o el meu projecte de país, no? És a dir, que cal definir-lo. Jo crec que les ciutats són un bon escenari per anar definint com t'agradaria veure el teu país, no? Doncs amb menys desigualtats, amb més verd, amb més facilitats per la mobilitat, més feministes... És a dir, que al final tu pots definir el teu projecte de país també des de les ciutats, no? I segurament el que ens falta per convèncer més gent és segurament anar definint què vol dir ser independentista, no? Perquè al final és posar el bé comú en el centre, i un dels grans reptes que jo crec que tindrem també en els ajuntaments, sobretot perquè és quan es concreta i es defineix més la política, és de demostrar que tenim un projecte per renovar, per modernitzar tota l'agenda de polítiques públiques perquè s'assembli a la societat, i aquí jo crec que podrem anar convencent la gent que voler decidir el teu futur, doncs, és una cosa que ens competa a tots i que hem de voler tots, no? Decidir quin país volem, i per decidir quin país volem primer l'hem d'anar definint, i les ciutats són un escenari ideal per anar-lo definint, no? Més que de vegades des de la política a nivell nacional, per nacional entenc el Parlament, no? Les ciutats són un bon exemple perquè són properes, no?, a la ciutadania, als seus problemes, a les seves demandes, a les seves necessitats, i mitjançant això pots anar construint, no?, materialitat quin país també t'agradaria viure. Vull dir que això és un exemple... Els municipis tenen a prop els ajuntaments, estàs allà a la primera línia, quan acostes el poder a la ciutadania l'empoderes molt més, no? Té molta més capacitat de decisió i, per tant, doncs, això també ajuda. I tornant al que dèiem abans, no crec que portem massa temps, i no em refereixo només a aquest impàs del tema Covid, que ens marca molt, però que és un impàs. Portem massa temps parlant poc de com volem, no?, aquest país, que volem construir aquesta república. I com menys parlem d'això, menys gent s'hi apuntarà, perquè la gent no fa... l'independentisme com a tal ja està comptat i recomptat. Totalment. No? Aquest, no? Sí, sí. I no sé, els companys i companyes que tenim a la presó, a l'Oriol, al Raül, la Carme, la Dolors, quan parles amb ells, parlem d'això, parlem de municipis millors, parlem de municipis més socialment justos, parlem de tot plegat, perquè sabem que és per aquí que construirem tot aquest país. Per tant, nosaltres sempre defensarem el mateix, que i tant que hem de ser d'esquerres o de dretes, perquè realment és molt diferent. Sí, tu abans has dit, no?, que hi ha un tema que també és un component, una dimensió generacional i de gent que porta massa temps, no?, en la institució, 32 anys, d'un mateix color, segurament de les mateixes dinàmiques i de la mateixa gent, fa que inevitablement t'allunyis una mica dels canvis que poden succeir, que poden estar-hi a la societat, i que per aquestes inèrcies que has creat i aquestes dinàmiques és impossible veure-les. Suposo que quan entra un govern com el vostre, això és més fàcil i tens més detectat com vols que s'assembli la institució a la realitat de Sant Cugat. Quins són aquests canvis o quines creus? Més o menys les has apuntat, però les podries concretar? Quines són aquestes dimensions que tu creus que la institució podria assemblar-se més a la realitat de Sant Cugat? O què és el que demana la societat de Sant Cugat que la institució fins ara no havia atès? Bé, jo crec que notava, la gent no, notava aquest cansament que dèiem. Jo dic cansament perquè a vegades realment semblava que hi havia un cansament institucional, no? Allò de dir,
bueno, és que sempre ho hem fet així perquè més o menys sempre hem estat els mateixos, no? Perquè bueno, s'han fet veritables carreres polítiques, no? amb uns municipis molt concrets, i això fa doncs, moltes vegades que aquesta inèrcia que dèiem. No? Però jo crec que sobretot aquest canvi de govern també ha vingut en un moment amb que s'havien d'afrontar nous reptes. Eh? I per això dèiem al començament que es intentava classificar amb dos o tres, no? Quan parlàvem del tema de la corrupció, també em faria temes de transparència, de bon govern, de qualitat democràtica, de participació ciutadana. Eh? La gent s'està creient empoderada i la gent creu que ha de dir-hi molt més a les institucions i més a una institució de caràcter municipal. No? I per tant, en aquest sentit, jo crec que això també la gent feia temps que ho reivindicava. A més, aquest compromís en emergència habitacional, que va molt lligada també amb el concepte i el model de ciutat, no? És descriure Sant Cugat com una ciutat rica, com una ciutat luxosa, una ciutat amb uns paradigmes que estaven molt allunyats del que és la realitat. De fet, les ciutats riques són molt desiguals. Això és així, ha estat sempre així, no? I després de la crisi encara més, vull dir que aquestes desigualtats entre els que més tenen i els que menys tenen s'han anat incrementant. Segurament que Sant Cugat és l'exemple perfecte, tot i que tenim una visió, ja que ho has dit tu, doncs ja m'aventuro una mica que hi ha aquesta visió com elitista de Sant Cugat i segurament que no correspon a la realitat. No, perquè Sant Cugat és una ciutat rica, però sobretot és una ciutat rica amb les persones que hi viuen. Hi ha gent plural, i gent molt diversa, i gent que arriba des de tot arreu, i gent que es dedica a coses molt diferents. No és un model. I utilitzo la paraula model, que és ara molt habitual a la definició de governs fins ara. No? Parlaven sempre aquest model de ciutat, preservem aquest model de ciutat. Nosaltres no definim la ciutat per un model, la definim per les persones que hi viuen. I quan poses al centre de la governança les persones és quan tens l'oportunitat de contemplar aquesta diversitat i, per tant, com a mínim, la idea de fer polítiques públiques per atendre aquesta diversitat. Després te n'has de sortir, això també és veritat, eh? Però com a mínim aquest canvi. I el luxe de ciutat el tenim doncs, pel que deia, no? Perquè tenim Collserola, que forma part de Sant Cugat, perquè podem anar a la capital del país amb un no-res, perquè tenim bones comunicacions, perquè tenim el metro del Vallès, els ferrocarrils, no? Que és un transport públic que funciona i que a més s'hi està apostant molt més. Això és el que és el luxe, no? Però no és el luxe que ha fet, no? D'un tema només material. Hi havia molta gent i continua havent molta gent que està molt cansada d'aquesta identificació de la ciutat amb models des d'aquest punt de vista molt d'estereotip o molt d'aparador, no? Jo crec que bàsicament aquí és per on hem aconseguit entrar i que crec que la majoria de la gent de Sant Cugat comença a donar-se en compte d'aquests canvis, precisament. Jo crec que això que comentaves, no, que quan entren governs nous és més fàcil donar respostes, no, a demandes que han quedat desateses, i jo crec que això és fonamental perquè si no ens allunyem de la gent, i al final això té a veure amb la qualitat democràtica, I ara que estem també sortint d'una altra crisi, no, que no és la del 2008, té característiques molt diferents, jo crec que també hem de donar respostes diferents i aprofitar també les escletxes d'oportunitat que tenim en això. No? Per exemple, a Barcelona parlem molt ara dels habitatges d'ús turístic, no? Que la crisi de 2008 el turisme no estava en crisi. És a dir, era una crisi financera, però el turisme va continuar desenvolupant la seva activitat. I això va fer que un determinat sector doncs, entrés dins del mercat de l'habitatge i creés habitatges d'ús turístic. No? Llavors van perdre molt del mercat d'habitatge que tenien per a famílies barcelonines. I ara aquesta crisi és diferent, perquè ara el turisme està en crisi. Llavors, tenim un estoc, no, d'immobles que podrien ser recuperats per a aquestes famílies barcelonines, no, que ara, per exemple, doncs, hipotequen part de la seva vida per pagar un lloguer, ja no dic una hipoteca. No? Per tant, estem davant de l'oportunitat també de canviar models, de refer i de rectificar els errors del passat. En mobilitat, en espai públic, també ho podríem fer, no? El que deia abans, comentàvem amb l'Alba, doncs Barcelona, el 60% de l'espai públic està ocupat pel cotxe, però en canvi només un 25% dels barcelonins declaren agafar el cotxe com a vehicle principal i això mereix una reflexió. Som en un moment on és més propici que donem noves respostes i que, per tant, puguem cenyir-nos encara més allò que la ciutadania demana? I, per tant, apropar més la política a les necessitats i als reptes del segle XXI? Tu què creus des de Sant Cugat?
Jo crec que sí, eh? De fet, quan abans parlàvem del tema del teletreball, ha estat una oportunitat que teníem en ment, però no sé si haguéssim trobat el moment o quan ens hi haguéssim posat, no? I, en canvi, també això té molt a veure amb el que dèiem, amb els temes de conciliació familiar, per tant, també són, no?, polítiques d'atenció a les cures, etcètera, que igual després també en podem parlar, eh? Però també pel tema doncs, de la mobilitat que dèiem. En temes d'habitatge, per exemple, nosaltres volem, en aquests moments, a aprofundir també, a apretar, i si se'm permet aquest terme col·loquial, també els propietaris d'habitatges a Sant Cugat, per allò que diem sempre, no? El mercat, aquest el problema que té, no? És que en un mercat capitalista l'oferta i la demanda ho mana tot, no? I en una ciutat com la nostra, on sobre plano l'acabes venent-ho tot, doncs a veure qui és el guapo que rebaixa doncs, els preus, no? I per tant, doncs, també és una oportunitat enmig de tota aquesta crisi, també que les administracions doncs, també podran fer alguna mena de suport a nivell de polítiques fiscals, doncs de fer molta, molta pedagogia. Però jo crec que també és important, eh? No dic que sigui molt eficaç, eh? Però com a mínim és important entre aquest sector, sobretot grans propietaris que tenen molts habitatges, que tenen molts locals comercials, per exemple, també en aquest sentit, doncs, mesures a favor del comerç, que estem fent molta mediació, molta intermediació, per tal d'aconseguir també controlar una miqueta més a aquest tema, no? I després, sobretot, en temes de mobilitat, com tu deies, eh? Estem posant en marxa ja un projecte que li hem dit a Anella Verda, que és tota uns carrers del centre que traiem carrils al cotxe i els estem donant a les bicis, però sobretot als vianants. Això ho fem també aprofitant, doncs, com que cal mantenir aquest distanciament social, doncs també ara és l'oportunitat, no? Ara ho fem per distanciament social, però després que es quedi, això ha vingut també per quedar-se, no? Per tant, això és un tòpic, eh? Però les crisis també donen la possibilitat de bueno, de canviar paradigmes. El paradigma potser és un aspirar molt, eh? Però sí dinàmiques, com a mínim, i jo crec que les haurem d'exprimer una miqueta més. Sí, jo crec que amb el tema de l'anella verda que ara comentaves, jo crec que falta també una política més ambiciosa en aquest sentit a nivell metropolità, no? Nosaltres per la campanya de Barcelona parlàvem dels 30 minuts, no? De poder arribar a un lloc o un altre en 30 minuts, i hauríem de ser capaços, a veure si encara que sigui per campanya, que és quan estem més creatius amb aquests eslògans, de poder connectar l'àrea metropolitana amb bici i posar-nos en el cap l'estratègia, l'objectiu de poder-ho quantificar en minuts. Crec que aquesta seria una infraestructura que ja ha començat a engegar, no? Que ja hi ha projectes i ja hi ha fins i tot recursos posats, però penso que aquest és un dels grans reptes, no? De poder connectar l'àrea metropolitana realment amb un vehicle que no contamini i que permeti, fins i tot ara diuen, no?, que post-Covid és un dels vehicles a potenciar. Passem de la mobilitat a una... Digues, digues. No, que nosaltres també en temes de mobilitat també posarem en marxa la zona de baixes emissions també. Ara, bueno, igual ho endarrerim una mica per les coses alhora i farem una bona moratòria i una bona campanya informativa, però també ho farem. En temes de polítiques, Elisenda, en temes de polítiques metropolitanes, jo crec que ha arribat el moment en què després de treballar molt a nivell de cada municipi, a nivell de les ciutats metropolitanes, de treballar per fer polítiques públiques a favor de la cohesió social de les nostres ciutats a nivell individual, crec que ha arribat també l'hora de parlar de cohesió a nivell de les ciutats metropolitanes, no? Per tenir una veritable cohesió metropolitana. I ara ens hem dedicat molt de temps a cohesionar barris, a cohesionar ciutats, treballar, no?, molt de cara cap endins, algunes ciutats amb més dificultats que altres, certament, eh? Segurament aquí a Sant Cugat no seria massa exemple, eh? Però en tot cas s'ha aconseguit un salt qualitatiu a moltes de les ciutats metropolitanes, però ara ens caldria fer aquest segon pas, eh? Creure's, no?, el concepte metròpolis, ens el creurem en el moment en què realment haguem aconseguit aquesta cohesió, molt més de... Pugem a l'objectiu també, eh? Per tant, crec que aquí ens queda molta feina per fer. I estaria bé que la fessin també abans que arribin les campanyes electorals, eh? Exacte. Vull dir que ha de posar-nos-hi, de dir que... I també a què aspirem, eh, cada ciutat, perquè potser a vegades no tenim el mateix punt de vista o potser no prenem el mateix. Potser també a vegades parlem, no? Parlem de tothom quan no tothom ho veu de la mateixa manera. Vull dir que hauríem de començar a treballar molt, molt, molt de debò, eh? Molt seriosament. Jo en aquest sentit penso que el lideratge de Barcelona ha de servir no per recentralitzar, sinó per ser generós i solidari i començar a redistribuir coses tan bàsiques com és el turisme.
no? I començar a pensar el turisme també en aquesta clau i com és la mobilitat, com és el treball, com és la seguretat. I penso que aquí Barcelona, doncs, moltes vegades no ha fet els deures, no? Perquè té la capitalitat que té, té la importància del pes que té, però penso que l'hauria d'exercir en pro de les ciutats que té al voltant, perquè és una relació bidireccional i que ens beneficiaria a totes les ciutats, no només a Barcelona. I penso que això seria interessant que Barcelona exercís el seu rol de lideratge amb generositat i solidaritat amb les altres ciutats metropolitanes, no volent engolir, no? I exercint aquest rol de capital on tothom va per allà, no? Entre d'altres coses, perquè en temes de contaminació i mobilitat, i mirant-ho de manera egoista, a Barcelona no li interessa que entri més cotxes, no li interessa que hi hagi una mobilitat que sigui contaminant. I per tant, penso que és un repte que Barcelona ha d'entomar d'aquesta manera, no? Amb aquesta empatia i solidaritat i escoltant les ciutats al seu voltant. Bueno, i nosaltres hi serem, en aquest debat, perquè Sant Cugat s'emmiralla amb la capital del país. La nostra situació geogràfica fa que estem d'esquenes al Vallès Occidental, que és la nostra comarca, i en canvi estem absolutament encarats cap a Barcelona. A més, una ciutat que ha crescut al llarg dels darrers 30 anys d'una manera brutal i exponencial, bàsicament, doncs, moltíssimes persones que venen, sobretot de la capital del país, i s'estableixen aquí. Per tant, els lligams amb la capital, els lligams amb Barcelona, els tenim des de tots els punts de vista, no només per temes professionals que laborals, que lògicament també, com la majoria de l'àrea metropolitana, però també molt des del punt de vista, doncs, familiar, amics, d'oci, etcètera. I per tant, doncs, Sant Cugat sempre hi ha de ser i vol ser. I ho dic perquè potser tampoc com a ciutat això no ho hem expressat massa mai. I aquest també és un canvi que jo crec que també aquest nou govern ha expressat moltes vegades. I jo com a alcaldessa ho he fet, aquesta implicació absolutament metropolitana. Sempre semblava que Sant Cugat representava allò, el contrapoder entre la Generalitat i la corporació. I semblava que, clar, tota l'àrea metropolitana tenia uns colors polítics, això un altre, i era com una situació molt d'isolació, no? Semblava, no, nosaltres estem absolutament per la labor, Som àrea metropolitana i volem continuar sent-hi, i al contrari, que volem és contribuir a aquesta cohesió que parlàvem de municipis. Molt bé, doncs t'apuntem a la llista, Que trobàvem a faltar Sant Cugat, la festa, Vull dir que... Escolta, tinc el debat d'una alcaldessa feminista? Home, i tant. Tens una alcaldessa feminista? Bàsicament perquè és que ser alcalde o alcaldessa implica fer polítiques feministes. Si abans dèiem que quan acostes el poder a la ciutadania és quan li dones més qualitat democràtica, no? El que dèiem, la possibilitat d'implicar-se molt més, i és per aquí cap on han d'anar les polítiques feministes. De fet, tinc un govern de 8 regidores i 5 regidors. Per tant, nosaltres ja anem bé. Que això ho garanteix tot, sense cap mena de dubte que no, però sí que és important, perquè si ja costa que moltes dones facin polítiques feministes, doncs demanar que la facin els homes encara costa més. Per tant, com més dones siguem, més capacitat tenim de fer polítiques feministes, no? Les dones han vingut aquí al món a transformar, bàsicament perquè ens passem la vida necessitant transformar, perquè nosaltres juntem la nostra lluita amb totes les altres lluites. Sempre, totes les lluites també són lluites feministes i, per tant, estem molt acostumades a transformar. Per un tema de justícia, representem la meitat de la població, per tal hem d'estar representades com a mínim, igual que estan representades. Perquè les nostres experiències i els nostres interessos són diferents, moltes vegades, els interessos que tenen els homes, per un tema biològic o per un tema social. Per tant, en el moment en què incorporem aquests interessos i aquestes experiències en el debat públic, l'enriquim d'una manera brutal. I governar de forma feminista, que vol dir també en xarxa, sense tenir la jerarquia tan present, però amb el rigor que caracteritza les alcaldesses i les regidores i les diputades d'aquest país, doncs fa que sense cap mena de dubte podrem anar molt més enllà, molt més ràpid. Per tant, sense cap mena de dubte, alcaldessa feminista i sobretot polítiques feministes. Jo sempre intento no essencialitzar, no, el que és un home i el que és una dona, perquè el dilluns tindrem un alcalde que és el Nan Puello, que estic segura que amb el que m'expliqui a mi també em ressonarà feminisme. Per tant, jo com que no perdo l'esperança que homes i dones puguem fer polítiques feministes, segueixo insistint en això. I penso que
Com parlàvem abans, no?, de la necessitat de renovar les polítiques i que s'assemblin més a la societat que tenim al davant, jo crec que per això el feminisme és una part imprescindible, no?, d'aquesta nova governança, que hauria de ser més en xarxa, i amb més amb aliança i tenint en compte agents socials i econòmics, no? I vulguis o no, la nostra trajectòria com a dones, que ens ha deixat en molts moments, no?, fora de l'espai públic o segurament amb molta més feblesa per poder expressar la nostra opinió, ens ha obligat a crear xarxa, precisament, no?, a buscar aliances i a treballar de manera més cooperativa. I penso que aquest és el llegat que podem aportar a la política institucional, i això no és un llegat només per a les dones, sinó que crec que ja és urgent i imprescindible per a governar el segle XXI, no? Ja no es governa de manera jeràrquica i amb uns dirigents dient-li a la ciutadania què és el que ha de fer, perquè la gent té prou esperit crític i prou escepticisme ja, per sort, per saber i per prendre decisions. I, per tant, jo crec que aquests tipus de lideratges, no?, que s'han posat molt sobre la taula aquests darrers dies de com gestionaven la Covid, crec que estan ben valorats, estan ben vistos precisament per això, no?, perquè evidencien que es pot combinar l'empatia i la sensibilitat posant-te la pell de l'altre i alhora amb el rigor i alhora ser eficient i ser solvent, no? I jo crec que això és important perquè no cal sacrificar cap de les dimensions, ni la primera ni la segona, no? Jo tampoc no vull líders que m'expliquin tota la seva vida, tampoc estic dient això, però tampoc no vull líders extremadament freds que sembla que no els importi o que no hagin passat mai per les situacions per les que passa la seva ciutadania, la ciutadania qui governa. I per això jo crec que aquests lideratges, no, que s'assemblen a la societat, que són aquests que saben combinar les dues dimensions, són els que al final han gestionat millor també la cosa pública. I per tant, doncs això, no? Sí, el feminisme és una aportació per a la bona governança, no només des de perspectiva de la justícia social. I per això hem de constant... Digues. Perdona. No, digues. No, que deia que també que ens hem adonat aquests dies amb la crisi de la Covid, no? La importància que tenen i, en canvi, la poca importància que se li ha donat a, per exemple, tot el sector de les cures, no? Que no se li donava importància perquè era un sector feminitzat, perquè el feien dones, bàsicament perquè el feien i encara el fan dones, bàsicament perquè està precaritzat des del punt de vista laboral, per tant, només, no? Quan aquests treballs que són purament de dones són els més precaritzats sempre, els més invisibilitzats. I ara resulta que hem descobert la importància de les cures, la importància de l'atenció als col·lectius més vulnerables, la canalla, la gent gran, residències de la gent gran, és el paradigma de tot això que estem dient, no? Però clar, com que aquest era un sector que teníem allà, allò de, bueno, qui ho fa, doncs ho fa de forma amateur, perquè si no queda més remei ja ho faran les dones. I ara ens n'adonem com a societat que aquí és on hem tingut el problema, perquè no hem prestat atenció a allò que és imprescindible per una societat, no?, que és tot el sector de les cures i d'atenció en aquests col·lectius més vulnerables. Per tant, cada dia ens porta a demostrar que la normatologia del patriarcat no ens serveix per avançar com a societat, ni des del punt de vista d'evolució com a modernitat, ni tampoc des del punt de vista de justícia social. Per tant, ara ho tenim a huevo per fer realment un canvi en aquest sentit. I qui no se n'adoni ara de tot això, que em perdoni, però és que és realment una gran miopia de fer, no?, una observació de la realitat que tenim. Per això a mi m'ha estranyat moltíssim, i ara ja entro en la part més política a nivell estatal, m'ha estranyat que el govern més progressista de la història, no?, que li diuen així, no hagi tingut aquesta política de fons que primer anava en el sentit de la conciliació i del permís retribuït d'aquelles persones que s'han de quedar a casa i que, per tant, necessiten una reducció de la jornada laboral remunerada, perquè això recau sobre les dones i, per tant, necessitem una conciliació real. I també m'ha estranyat que s'hagi negat també que els ajuntaments puguin disposar del seu superàvit per poder gestionar la proximitat, no? I a mi aquestes dues coses que jo crec que són fonamentals per als reptes que tenim, no?, que és la igualtat i després
com gestionem els nostres recursos, que és la institució que és més propera a la ciutadania a disposar d'aquests recursos. No té cap mena de sentit que li expliquem a la ciutadania que tenim uns recursos i que no ens els deixen gastar perquè els estalviem i no sé per a què, si no és ara quan. I a mi aquestes dues coses, que crec que són de calat progressista, m'han decebut moltíssim per part del govern de l'Estat, com no podia ser d'una altra manera, vull dir, ja ens ha decebut d'altres vegades, però particularment ara, que aquestes dues coses fossin denegades en les peticions que s'han fet al Congreso, m'han sobtat molt perquè són les propostes d'una nova època, és a dir, de voler precisament entomar una crisi diferent del com es va fer el 2008. I aquestes dues coses a mi m'han fet esclatar el cap. No les he entès. Perquè si aquestes dues coses no s'accepten, els ajuntaments queden realment, especialment amb el tema del superàvit, molt, molt enganxats. I tant, perquè l'atenció, la demanda social que hi ha aquests dies s'ha duplicat a tots els municipis. Hem d'atendre moltes més persones que fins ara potser no havíem d'atendre. I aquests col·lectius més vulnerables, no? Tot el tema de beques menjador o tot el tema de persones grans, com deia, doncs ara n'hem d'atendre moltíssims més. I, per tant, doncs era l'oportunitat, per això dèiem abans, no? Que era una oportunitat. És l'única cosa bona que tenen aquestes crisis que ens trasbalsen tant com aquesta, que ja és molt exponencial, no? Però que era l'oportunitat per això, i realment estem decebuts, perquè si aquest govern progressista i aquest govern d'esquerres no és capaç de fer això, i confiem, no? També. Per això, doncs, els ajuntaments que tenim l'oportunitat de fer-ho, jo crec que també és el moment que ens en sortim fins i tot amb tots aquests entrebancs, amb totes aquestes poques facilitats que m'hem hagut de demostrar. Crec que també una de les coses que s'ha posat en evidència en aquesta crisi és això, no? La necessitat de que, o el fet o la realitat de que els ajuntaments estan allà per parar el cop sempre. Llavors, sí, estem reclamant al govern espanyol una cosa que no li hauríem de reclamar perquè ja l'hauríem de tenir concedida, com tu bé dius, que és l'ús responsable, no? d'aquests romanents, aquest superàvit. Recordem que això es va prendre una decisió en el seu dia perquè hi havia ajuntaments que havien gestionat fatal i estaven endeutats fins al coll, però que aquests ajuntaments, en tot cas, no eren els ajuntaments molt majoritaris de Catalunya, no ho eren. I, per tant, sorprèn aquesta decisió, no?, per controlar els ajuntaments, entre els quals l'Ajuntament de la capital d'Espanya, i a partir d'aquí no han estat capaços de revertir tot això. Em sembla que tampoc ara no són capaços de revertir, no?, la reforma laboral, etcètera, etcètera. Bueno, quan et poses una etiqueta de progressista i d'esquerres, hi ha uns mínims. Tampoc no els estem demanant massa més, però hi ha uns mínims que haurien d'anar ja. Haurien d'anar ja, bueno, al segon dia, no? Ja haurien dit, clar, estem esperant. O sigui, que... Bueno, l'altre dia li vaig fer aquesta pregunta a l'alcaldessa de Figueres, i llavors te la faig a tu, que és, ja la faig quan ja estem acabant, perquè ara, encara que no t'ho sembli, portem ja 40 minuts aquí de xerrameca. A veure, el dia que tu marxis, no?, d'aquí 3 anys, no ens queden per les properes eleccions, el dia que tu marxis li hauràs d'entregar les claus a la ciutadania de Sant Cugat, no? I li hauràs d'explicar què has fet aquests 4 anys. I si ve algú, no?, doncs li ensenyaràs com ha quedat Sant Cugat després del teu pas, del vostre pas per l'Ajuntament. Què creus que els explicaràs? Què creus que veurà aquest ciutadà o ciutadana de Sant Cugat d'aquí 4 anys? Què els podràs explicar què has fet? Quan hagin passat aquests 4 anys diràs, mira, això és un exercici de ciència-ficció, eh? Vull dir, però... No, ja, està bé que tinguem aquest objectiu, eh? Perquè si tens un objectiu és més fàcil encarrilar. El dia a dia fas el que pots, també t'ho dic, però és més fàcil encarrilar, no?, doncs tota la teva acció de govern. Jo crec que hi havia dues coses importants. Una és que han fet polítiques honestes i transparents, que eren imprescindibles, ja ho he dit abans i ho continuaré dient sempre, com a bona republicana que intento ser. I en segon lloc, una mica el que ja he dit abans, deixar de parlar de Sant Cugat com un model de ciutat, com si fos un model d'un aparador, no purament estètic, quan parlem del que dèiem, no?, d'aquesta estètica de luxe, i en canvi parlar de ciutat com una... parlar de Sant Cugat com una ciutat rica, el que dèiem, per aquesta pluralitat i diversitat, i que el luxe és venir a viure a Sant Cugat per les persones que hi viuen, per aquest context que tenim de Collserola i d'un entorn molt privilegiat, això és indiscutible. Per tant, el que sobretot vull haver aconseguit
que per una vegada es deixi de parlar de Sant Cugat només com el model de ciutat que portem 32 anys sentint. Jo amb això crec que ja m'aconseguiria. Déu-n'hi-do, eh? Escolta, Déu-n'hi-do, sí, sí. I amb aquests calaixos de merda que van sortint cada 2 per 3, què farem? Doncs nosaltres continuem fent el que dèiem. Vam crear una tinença d'alcaldia de transparència del govern, que té molta feina perquè bàsicament es dedica a això, però bé, això en tot cas no és feina només a l'Ajuntament, aquí el que dèiem, tenim uns Mossos, una fiscalia, uns tribunals que s'han d'encarregar d'això, però la bona gent de Sant Cugat es mereix doncs, que la nostra ciutat no estigui vinculada mai més a cap tema de corrupció política i de regularitat. I aquest govern, entre altres coses, ha vingut també per això, perquè la gent s'ho mereix, la nostra ciutat s'ho mereix i és el que farem. Bueno, jo em quedo amb la frase que aquest és un govern que ha vingut a fer net. Jo crec que aquesta no és només una perspectiva municipal, jo crec que hauria de marcar també la política del país. És a dir, si volem demostrar que volem construir un país nou, no només canviar la bandera, vol dir que han de canviar també les pràctiques i que els polítics han d'entendre que no poden governar les ciutats i el país com si fos el seu cortijo, sinó com això, no? Com l'espai que ens dotem entre tots i totes i que, per tant, doncs, transparència, claredat i bona governança. Bueno, a la gent de recordar-los que canviar de nom no vol dir fer net. No és el mateix. No és el mateix. Canviar de nom no vol dir fer net. Per tant, una mica més complicat, però bueno. Jo crec que s'hauran d'esforçar una mica més. Sí, això mateix. Bueno, Mireia, moltes gràcies per la conversa. Seguim en contacte i espero que aviat presencialment. No desitjo mai sort, perquè la sort és treball moltes vegades i veig que, com ja sabia, doncs esteu treballant molt i molt amb tot l'equip. I res, una abraçada molt forta, Barcelona a la vostra disposició i endavant les atxes. Molt, fins aviat, Elisenda, ens veiem ben aviat i Sant Cugat, el que dèiem, també està preparat per afrontar aquesta nova etapa. Cuida't moltíssim. Moltes gràcies. Cuideu-vos. Adéu. Adéu. Un petó. Adéu. Adéu.